El conseller d'Educació, Ernest Maragall, i els presidents de les entitats municipalistes, Manuel Bustos i Salvador Esteve, van lliurar el 9 de febrer l'informe del compliment de la Llei 5/2004 al president del Parlament de Catalunya, Ernest Benach. Aquest mapa de llar d'infants va ser aprovat al Parlament a instàncies de la iniciativa legislativa popular i responent, per tant, a una clara demanda social. Els avantatges que comporta per l'infant i per al seu desenvolupament l'atenció pedagògica que reben a l'educació infantil i els canvis en la vida social i familiar feien necessari una notable expansió de la xarxa d'escoles bressol per a infants de 0 a 3 anys. El Departament d'Educació i els municipis de Catalunya han tramitat 41.528 noves places d'escola bressol des del juliol de 2004, quan es va aprovar el mapa, que preveia la creació de 30.000 noves places d'educació infantil per a nens de 0 a 3 anys. Així doncs, les 41.528 places de llars d'infants suposen un 38% més que les previstes inicialment. En total, són 494 els municipis que s'han implicat en la creació de noves places de llars d'infants. La comissió mixta formada per representants del Departament i de les entitats municipalistes treballen ja en l'horitzó per definir nous objectius d'increment de l'oferta, amb la condició de pactar nous paràmetres econòmics.